Ja ho veuen, celebren els jugadors del primer i Unix pel Bàsquet Gandia que són campions del grup EB de la Lliga EVA. Molt bona vesprada, benvinguts a Fem Esport, des de Fem Esport d'avui, dilluns, dia 27 de març. Ja saben que de normal els dilluns parlem de futbol, però deixem-nos que canviem l'ordre dels factors esta setmana perquè els jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia es mereixen este canvi, es mereixen ser protagonistes del primer programa d'esta setmana. El dissabte, en la primera plantilla del Units pel Bàsquet, el primer Units pel Bàsquet Gandia, es proclamava campió del grup EB de la Lliga EVA després de vèncer de 39 punts, 89-50 al Servigroup Benidorm. I la veritat és que va ser una autèntica passada. Avui centrem este Fem Esport en ells, en el Units pel Bàsquet Gandia. Comencem. Com els dèiem, el primer Units pel Bàsquet Gandia és campió del grup EB de la Lliga EVA després de vèncer 89-50 a un Servigroup Benidorm que venia d'anotar més de 90 punts front al Begastre una setmana abans, però que una grandíssima defensa, sense oblidar un perfecte atac, portava al conjunt dirigit per Alejandro Mesa a vèncer de forma clara, sense pal·liatius, al conjunt benidormenc el dissabte passat. Un partit que va tindre tots els factors possibles per a denominar-lo com el partit de la temporada. Uno, el grandíssim joc que van tindre els jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia i el cos tècnic del primer equip del Primbeni. Dos, prop de 1.200 persones que van estar animant sense descans de principi a fi. Tres, la unió del teixit empresarial amb el bid d'honor d'abans i el recolzament durant el partit, del consistori amb la presència de l'alcalde i la regidora d'esports, també dels partits de l'oposició que van estar presents en el pavelló. I quatre, la unió, sense dubtes, d'afició i equip que una vegada més recordava el que es va viure en la fase d'ascens en el passat mes de maig. Precisament amb esta victòria també hi ha es confirma de forma matemàtica i oficial que el primer Units pel Bàsquet Gandia estarà en la propera fase d'ascens a principis de maig, en concret, de l'11 al 14 de maig, 11, 12, 13 i 14 de maig, es disputarà aquesta fase d'ascens i el primer Units pel Bàsquet Gandia ja té la seva plaça assegurada. I la veritat, bueno, ahí tenen la creativitat que posaven amb aquest joc de paraules, no? Amb aquest AG, que és la forma científica de dir la plata, doncs ahí tenien aquest joc de paraules que utilitzava la creativitat de la direcció esportiva, de la direcció de màrqueting de l'Units pel Bàsquet Gandia, amb el joc de paraules. I ahí demostrant també que són campions del grup EB de la Lliga EVA. Sobre el partit, bueno, donar unes quantes dades. La veritat que hem de dir que el conjunt al complet van ser el MVP. No vull mencionar a ningú per davant de l'altre, vull mencionar-los completament a tots. A Jovi Merencio, a Joan Hernández, a Alejandro Requena, a Marc Rodilla, a Alejandro Terrades, a Liam Bakirk, a Borja Soriano, a Javi Soler, a Alejandro Vera, a Unai Zamora, a Adrià Vives, a Rafa Llopis, a Marco Ibáñez o a David Bogdan, també els júniors que estaven, i fer menció especial d'un Vera i un Llopis que no van jugar per lesió, però que també van estar allí apoyant. I sobre els números, bueno, com deia, MVP, el conjunt al complet. Vam poder parlar després de l'encontre, uns minuts fins que ens van furtar a l'entrenador per a mantenir la celebració, vam poder parlar amb Alejandro Mesa i també amb la regidora d'esports, amb Lídia Morant, que estava allí també celebrant. Sentim les dues entrevistes. Pues ya estem amb Alejandro Mesa, entrenador del primer Unix pel Bàsquet Gandia. Alejandro Mesa, sois campeones del grupo EB de la Liga EVA ahora, y así lo podéis decir. Enhorabuena. Eso es, somos campeones del grupo EB, ha costado muchísimo, ¿vale? Es un grupo durísimo, con unos rivales muy buenos que nos lo han puesto difícil. Y nada, ahora primer escalón, nos queda el segundo, tenemos que intentar ser campeones del grupo E, de los dos subgrupos. Bueno, ¿cómo has visto el partido? 89-50, habéis dominado desde la defensa, pero con un grandísimo ataque. Pues mira, es que no sé qué decirte realmente, Mar, porque el trabajo que han hecho, yo me quedo sin palabras con esta plantilla. Hemos tenido una semana muy rara, muy mala, muchas lesiones,
Terrades también con anginas, que hoy ha venido y se ha sacrificado para estar con el equipo y ayudar en todo lo posible. Y la verdad es que el compromiso, el sacrificio y el trabajo que hacen es para, pues eso, para quedarse sin palabras y nada, solo disfrutar de ellos siempre. Contra uno. Bueno, ves, si quieres, ahora si eso vuelves. Es que estaban pidiendo. Mira, venido. Estaban pidiendo. Espera un segundo, por favor, la regidora de Sports. Evidentemente. Estaba así la regidora de Sports, que hoy ha vingut a ver el partit entre el Unispel Bàsquet i el Benidorm. Bueno, Lídia, bienvenida. Menudo equipazo y menudo partido hemos visto. Menudo equipazo y menudo partidazo, la verdad, muy, muy interesante, ha estado genial. La verdad es que hemos jugado bastante sobrados, con un nivel bastante superior al del contrincante. Y bueno, pues nada, yo creo que esto nos da también mucha moral para afrontar la siguiente fase, en la que yo creo que ya estamos pensando todos y que ojalá que el Gandía también otra vez pueda estar ahí disputando por pasar a la siguiente categoría. Efectivamente, desde el club nos han dicho que van a pedir la fase en Gandía. Me imagino que desde el ayuntamiento, al igual que ya pasó hace un año, vais a darlo todo para que se repita esa fase aquí. Sí, de hecho nosotros ya lo tenemos marcado en el calendario, el pabellón reservado y todo pensado para que, si esa posibilidad está sobre la mesa, que se pueda materializar y que estemos preparados para que, bueno, otra vez sea un éxito, Gandía sea de nuevo referente a nivel de básquet en toda España y que otros muchos equipos puedan estar aquí durante los días que se disputa la fase, el playoff. Bueno, esto es una auténtica fiesta, la verdad. Es un no parar. Te estás haciendo ya del baloncesto, estoy seguro. Bueno, yo soy de baloncesto desde que tengo uso de razón, porque mi padre fue presidente en su época. Yo desde muy pequeñita ya correteaba por aquí, por las gradas, y llevo también el básquet un poco en la sangre. Me encanta, lo disfruto muchísimo. Y bueno, desde ya a nivel personal, desearles muchísimo éxito y que ojalá que podamos volver a disfrutar del básquet de la categoría de plata aquí en Gandía. Pues muchas gracias, Lídia Morant. Un placer tenerte con nosotros y a seguir disfrutando, como bien dices. Muchas gracias. Sense dubte, els que més ho van celebrar, com no, són els propis jugadors. Ahí ho tenen, en eixa pantalla, en esta xicoteta pantalla així darrere de mi, on celebren clarament els jugadors que eren campions de grup. Cert és que encara queda molt per recórrer. Ara han aconseguit eixe primer objectiu de guanyar el grup EB. Ara falta ser el campeoníssim, podríem dir, guanyar la finalíssima front al Refitel Bàsquet Gíria, que disputarà el cap de setmana del 29-30 d'abril, i ser primers de la conferència E. I una vegada això ja, com dèiem, també estar en eixa fase d'ascens, per què no somiar en que es jugui a Gandia, com bé dèiem, tant la presidenta Mònica Nogueroles com a tota la directiva ens confirmaven que van a demanar ser seu de la fase d'ascens, i és més, també ens conten que des de la directiva de la Federació Espanyola de Bàsquet, que ja saben que capçala Jorge Garbajosa, doncs bé, membres de la directiva de la Federació Espanyola de Bàsquet s'ha posat ja de forma informal en contacte amb la directiva de l'Unispel Bàsquet Gandia per a recomanar-los, incitar-los a que demanen ser seu, perquè saben que la seu de Gandia és una seu amb un 10 d'organització, també de places hoteleres, d'ubicació, de platges paradisíaques, ho tenim completament tot per a ser seu d'esta fase d'ascens. I des de la federació, sense dubte, volen que nosaltres siguem seu. Ara bé, falta després que hi hagi, evidentment, darrere un recolzament de tots i que les altres opcions que tinga la federació també siguin, a priori, pitjors que la de Gandia. Però, com dèiem, els autèntics protagonistes, els jugadors que celebraven com ningú ser campions de grup. I aquest era el missatge que donaven a les xarxes del club. Bueno, partido contra Benidorm, hemos ganado gracias a la afición de nuevo una vez más. Ha estado el pabellón increíble. No hay que olvidar que queda muchísimo camino para conseguir el objetivo. Y nada, ahora celebrar que somos campeones. La veritat és que els jugadors no poden estar més contents del que es va viure el dissabte i, com no, deixar victòria 89-50. La veritat és que va ser una victòria espectacular, un Servigroup Benidorm que segurament es va veure superat ja no sols per l'equip rival, per l'Unispel Bàsquet, sinó també per l'ambient, per la festa, per la xaranga, per la música, per la celebració, al cap i a la fi, que es va viure en el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Ara què és el que queda per davant? Doncs bé, ara queda jugar dos partits més de Lliga,
perquè la classificació, evidentment, és la següent. L'Unispel Bàsquet va líder, sense ningun tipus de problema, seguit de Molina, de Archena, de UCAM, de Lucentum, etc. I ahí tenen també el Servigrup Benidorm, el rival de l'últim rival de l'Unispel Bàsquet. La part de dalt ja no meneja, això està clar. L'Unispel Bàsquet d'ahir dalt ja no el poden baixar. Queden dos partits. I com van a ser els dos propers partits? Doncs bé, el següent es juga este dijous. Ahir tenen el pla setmanal que ha preparat Alejandro Mesa per a jugar este dissabte. Entrenen avui, entrenen demà, descansen el dimecres, el dijous juguen el partit front a Infante, ara el comentem, divendres fan un escalfament i el cap de setmana el tenen completament lliure per a, també, per què no, celebrar. I és que no obliden que la setmana següent, el cap de setmana, també descansen i ja no jugaran fins al 15 d'abril. I com dèiem, esta setmana es juga dijous, per diversos motius, perquè el pavelló s'havia de reservar i s'ha de reservar dijous, perquè Infante ha sol·licitat també jugar dijous, perquè no anem a negar-ho, el dissabte hi ha boda de Manu Herrera i volen estar també tots en aquesta celebració, i per tant, este dijous, a partir de les 8:30 de la vesprada, el Proinvent i rep al Infante en una de nou campanya d'abonaments que va fer, campanya d'assistència que va fer l'Unispel Bàsquet. 3 euros per a qualsevol que assistisca, dona igual que siga, 3 euros preu de l'entrada, baratet, 2-1 per a socis i abonats, i de nou els menors de 16 anys que entraran de forma gratuïta. Tots al pavelló este proper dijous. I fins ací este Fem Esport d'avui dilluns, amb tota la celebració, tota la festa, tota l'alegria de l'Unispel Bàsquet Gandia que es va viure el dissabte i amb el que ens ve per davant, que no és poquet. Nosaltres ens despedim, tornem demà amb més Fem Esport, com sempre, ací, a Telesafor. Una forta abraçada i fins demà.